La Irene és equilibrista i entrena 4 hores al dia a les instal·lacions de la central del circ, al Parc del Fòrum. Aquest espai és ideal per ella, ja que a més de practicar amb les eines necessàries per la seva disciplina, permet relacionar-se amb altres professionals del sector. Compartir espacio está también compartir experiencias y también el movimiento de otros genera movimiento. Yo he entrenado mucho tiempo en espacios en los que entrenaba yo sola y la puesta en marcha es mucho más difícil. Y acá siempre hay alguien haciendo algo y no te da para quedarte quieto. Des de fa 6 anys, aquest equipament de referència, que forma part de les fàbriques de creació de l'Ajuntament de Barcelona, acull els professionals del circ, oferint-los una gran sala per dominar la tècnica i també altres espais polivalents per preparar en grup els espectacles. Un artista de circ necessita d'uns condicionaments tècnics molt específics i, a més, que siguin amb seguretat, no? O sigui, un espai controlat on sàpigues que els materials passen les revisions periòdiques, hi ha un tècnic que s'encarrega de que tot el teu muntatge estigui en condicions. Comptar amb un espai així és que és un luxe. De tant en tant s'organitzen classes col·lectives semidirigides, com aquesta, en la que es deixa de banda la part més tècnica per descobrir una altra sensibilitat més artística. Jo crec que una fàbrica de creació tiene que desarrollar también momentos como esos donde los artistas que vienen acá se sienten libres de crear juntos. Hay como una especie de energía, otra energía que circula en la sala, hay otro lenguaje también que se utiliza y hay sobre todo una otra mirada sobre tu pareja o sobre tu objeto que estás compartiendo con los otros. Espais de creació com aquests permeten fer més visible la feina que hi ha darrere el món del circ, un art molt complet que ha anat evolucionant al llarg del temps, incorporant diferents estils, però que no ha deixat mai de comptar amb el més important, el suport del públic.